calor dels moros, Santanyí no és estiu, les coes i massificacions per accedir-hi encara no han arribat, però en ple mes d'abril trobaria espai per estendre la tovallola, ja ha estat complicat. Pensava que evitàs estiu per venir aquí, que feia molts anys que no venia, però m'he trobat amb una gentada, fa un pot de por. El calor dels moros s'ha convertit aquests darrers anys en un dels indrets de Mallorca més fotografiats i compartits a través de les xarxes. Espectacular. Le iba diciendo a mi novio que era la más bonita que habíamos visto nunca, la verdad. I això fa que la gran majoria de visitants arribi fins aquí per recomanació. Hasta que ahorita hemos llegado pues porque ya lo encontré en un blog. Nos lo habían recomendado. Me dijeron, esta zona es la más bonita de Calas, además tienes varias cercas y que puedes verlas todas. Y aquí he acabado viendo estas vistas con este color, que es una maravilla, y bueno, de aquí a otra y a otra y a otras. Un pla recurrent per avui també per als pocs mallorquins que hem trobat per la zona. Pues excursió y después algo. Tirar un banyito. I de valents, en aquest cas, a Cala Salmonia n'hi ha hagut més d'un, de dos i de tres. Fins i tot famílies senceres dins l'aigua, aprofitant el dia per fer-hi un dels primers capficos de l'any. Debe estar bastante más fría de lo que parece. L'aigua està boníssima, molt fresca i gaudit molt. Ben fresca perquè, de fet, la temperatura de l'aigua està encara uns 15 graus, lluny dels 27-28 dels mesos d'estiu. El temps continuarà acompanyant fins demà, dilluns de Pasqua, que encara és festa aquí a les Illes, i tot i que al llarg del dematí el cel es podria tapar un poc, de calor en continuarà fent. No s'espera que la temperatura canviï gaire i s'arribarà fins als 23 graus. Perquè ja a partir de dimarts vespre la situació canvia i haurem de fer un parèntesi d'aquesta primavera avançada que hem tingut aquests dies.